La recta final de temporada a primera catalana viu un moment molt delicat, sobretot per al Jesús i Maria, que amb la derrota per 1-2 amb el Viladecans cau a l'última posició de la classificació. El conjunt ebrenc necessitava els 3 punts per intentar sortir de les darreres posicions de la categoria, però s'enfrontava a un partit molt complicat amb el segon classificat. El conjunt barceloní es va avançar al marcador al minut 8 amb un gol de Sant Vidal, resultat que el va mantenir fins al descans. A la segona meitat, els locals van empatar el partit amb un gol d'Albert Torres, però no van aguantar el ritme imposat pel Viladecans i al minut 71 Raúl Martínez va posar l'1-2 al marcador. El Jesús i Maria va perdre a l'AUB en una jornada nefasta. L'altre equip de la categoria, l'Amposta, va perdre per 3-1 al camp de l'Almacelles. El conjunt de Gerard Saragossa es va avançar amb un gol matiner de Miguel Reverter, però abans del descans ja perdien per 2-1. A la segona meitat, després de l'expulsió de 2 jugadors ampostins, el resultat es va mantenir fins al minut 90, quan Raya va posar el 3-1 al marcador amb un gol de penal.